Àger. Campionat del món d'ala delta. Aquí tot el despegue. 150 ales. Campionat del món. Aquí tots al briefing. Estan al briefing ara. Start point. Ja han sortit quasi totes. Deuen ser unes 30. Mira-te-les, aquí. Ara venen cap aquí, hòstia. Ui. Han deixat la tèrmica i han vingut. Rígides. Saltant per Sant Alís. Les normals encara no han despegat. Mira les rígides aquí. Tenim vent de nord. Mira, mira que guapo. Mira totes les ales altes allà sense sortir i aquí baix totes les rígides. Mira, venen totes a la meua.